Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes un dia més a Polícules, el canal que parla en català sobre tot el que tens a les teves plataformes de streaming i que tu no sabies. Avui us porto un vídeo molt especial, i és que compartiré amb vosaltres el que és el meu top 5 de les meves sèries preferides. Miraré de parlar de cada sèrie sense fer spoilers, bàsicament perquè m'agradaria que tota la gent que no les hagueu vist, això us serveixi com a recomanació per veure-la. Però tot i així sí que faré certes referències sense spoiler per tota aquella gent que sí que les hagueu vist, doncs que tingueu aquest clic, no?, de ostres, és veritat, això. Vinga, va, som-hi! Vamos allá, ¿no? Començarem en el número 5 per The Boys, una sèrie que en ben poc temps ha entrat directament en el meu top 5 d'una manera super merescuda. L'humor. Realment, The Boys em va obsessionar des del moment zero. És a dir, la seva premissa que té de que realment en un món actual existeixin els superherois, i tot i que sembli una bogeria, realment s'ho agafen d'una manera molt seriosa, aquesta premissa, encara que sembla contradictori, ho fan d'allò més bé, realment em sembla una molt bona idea. Per cert, us deixo per aquí dalt la recomanació i crítica que vaig fer de la primera temporada completa de The Boys, amb i sense spoilers. Tot en un vídeo, així, pa que lo gosses. També realment haig d'afegir que es va sumar el fet de que la vaig començar en confinament i això va agreujar molt més la meva obsessió i no poder-me esperar a veure la segona temporada. Tot això em va portar a descobrir els còmics, que és on va haver realment originalment la història, i abans de que s'estrenés la segona temporada ja me'ls havia acabat, i no és precisament una història curta, que ho veureu si cliqueu en el vídeo que us he comentat del resum que ja vaig fer de la primera temporada de The Boys. En qualsevol cas, i sense voler entrar molt en matèria, The Boys té 2 temporades, sí, però tot i així és suficient com perquè t'enganxi i t'endinsi dins el món en què et presenta, i trobar-te ja totalment immers en aquest món que comentem i voler saber més. Sincerament, com em va passar a mi, que vaig necessitar comprar-me els còmics per saber què passava, i em vaig endur una sorpresa més gran i molt grata, i és que en els còmics la història canvia lo suficient com perquè tinguem quasi que 2 històries per separat. Aprofito per recomanar el còmic, aquí als més friquis. No sé, hi ha alguna cosa que em diu que aquesta sèrie d'alguna manera serà bastant recordada i premiada, per així dir-ho. I a més sabent que després d'aquestes 2 temporades que ha tingut molt d'èxit, ja s'ha confirmat un spin-off. I ja per acabar amb aquesta 5a posició, recordar que la podeu veure actualment a Amazon Prime Video. Passem ara a la 4a posició, i és que aquesta sèrie, que també podem trobar a Amazon Prime Video, és The Office. Sí, ja us en vaig parlar també en un altre vídeo, que us deixaré per aquí, on te parlava de totes les sèries, curts, pel·lícules que em van salvar el cul de no morir-me de fàstic durant el confinament, bàsicament. No vull repetir-me gaire del que vaig dir a l'anterior vídeo, però és que The Office, els seus personatges, les seves trames, els seus gags, es van guanyar per sempre un lloc en el meu cor, de debò. La història passa a les oficines d'una empresa de paper on veiem la vida diària dels empleats a través d'un format molt adient que es diu documentary. El documentary vindria a ser un format que pretén ser un documental, però que no ho és perquè és totalment ficcionat. En qualsevol cas, aquest format és completament clau, ja que dona un joc infinit a la interactuació de l'espectador amb els personatges i les trames. Ajuda també molt a això el fet de que constantment s'estigui trencant la 4a paret. Pels despistats, trencar la 4a paret és mirar càmera, interactuar amb la càmera i amb l'espectador. La verdad es que nunca me había preguntado eso. Em sap greu dir-ho, però crec que a dia d'avui aquesta sèrie no seria possible. Considero que a dia d'avui, de la manera que estan les coses, estaria constantment embolicada de polèmiques. That's what she said. Recordem que va de 2005 a 2013. Hilarant, punyent, crítica, costumbrista, romàntica, vital. Ho té tot. Comèdia de comèdies. I uns actors i personatges que semblen fets per la causa. Passem ara a la 3a posició, i és, per ni més ni menys, que Better Call Saul. Sèrie que ara mateix podem trobar a Netflix, de la temporada 1 a la 4, i a Movistar, la 4a i la 5a. Better Call Saul, què dir? Probablement és l'spin-off més ben cuidat i delicat de tots els que he arribat a veure. Òbviament, és una obra mestra venint del món Breaking Bad, on Vince Gilligan ens demostra que van acabar Breaking Bad en el punt més àlgid, però que aquest univers encara té moltíssimes coses que explicar. Realment m'atreviria a dir que Better Call Saul pot funcionar sense el background de Breaking Bad. Sí, ja sé que la meitat de la sèrie són referències a Breaking Bad, òbviament és un spin-off, però si t'ho pares a pensar, crec que podria realment funcionar ella sola. Evidentment més justeta, perquè una sèrie que té referències a la millor sèrie que s'ha fet mai a la història de les sèries, que és Breaking Bad. Ostres, igual ara m'he excedit i ja saben que Breaking Bad és el meu top 1. Ara bé, el fet que la sèrie estigui ambientada
abans de que passés, diguem-ne, tota la història Breaking Bad, ajuda una miqueta, no?, aquesta teoria que us estic comentant. Els nous personatges funcionen d'allò més bé. I la barreja amb els personatges que ja coneixem, cosa que em sembla superdifícil de gestionar, ho han fet de la millor manera possible. Qualitat suprema. Lalo Salamanca, I fucking love you. En qualsevol cas, hi ha hagut moments, sobretot a la temporada 5, que realment em van fer reflexionar superfort de si en alguns aspectes Better Call Saul estava superant a Breaking Bad. Boom! Amb tot això arribem a la posició número 2, que és per ni més ni menys que Dexter, que des de fa ben poquet està completa a Amazon Prime Video. Haig de dir que aquesta segona posició està quasi adjudicada a Better Call Saul. Però evidentment esperaré que treguin l'última temporada per no ser un ànsies, però bé, estic seguríssim que l'acabaran també en el top i estic seguríssim que em convencerà i seguríssim que passarà en aquesta segona posició. A Dexter li tinc un amor molt especial i és que per mi va ser la primera sèrie que em va tenir totalment obsessionat i que necessitava mirar un capítol darrere l'altre. Un tio que se'ns presenta sense cap tipus de sentiment humà, és a dir, reconegut per ell i t'ho va demostrant, que es passa la vida fingint ser una persona normal, però que l'únic moment de la seva vida on te sent alguna cosa és quan mata. També va ser la primera sèrie a la qual vaig començar a veure capítols en versió original i a que aquesta obsessió em portava a no poder-me esperar que els doblessin, no? Cosa que us recomano perquè des que vaig començar a fer m'he donat compte que realment val molt la pena. Tot i així, no vull que us penseu que no m'agrada el doblatge, que sóc el típic hater del doblatge, ni molt menys. Soc superfan del doblatge, m'ha agradat tota la vida. De fet, era una de les meves passions i vaig intentar fent un curs de doblatge durant un parell d'anys. Si us agrada el doblatge, us ho recomano si teniu la possibilitat de fer-ho, perquè m'ho vaig passar, com un nen petit. Però no veies, és difícil. Com a apunt, la història original ve dels llibres anomenats Dexter, el oscuro pasajero, de Jeff Lindsay, dels quals en tinc un parell, el primer i el segon. Ja sabeu, si algun dia m'heu de fer algun regal, em falten a partir del 3. Afegia per últim sobre els llibres que és la típica de que la història original canvia una miqueta, per tant, si l'adaptació a sèrie us va agradar, us ho recomano. Em flipa la personalitat del protagonista, el Dexter, així com el sentit que li donen a aquesta a través del seu passat. Amb una primera temporada que considero molt brillant i que sempre va a més, podrem veure un Dexter que va evolucionant aquesta personalitat, sempre amb un sentit molt respectuós cap a la seva condició. Vull dir que el veiem fer coses que potser ens semblaven impossibles o simplement molt irrealistes veient la seva personalitat, però evoluciona amb tot el que li va passant i això fa que no sentis que estiguin traint aquesta personalitat o estiguin jugant massa amb ella i l'estiguin transformant en algo que no té aquella essència. És molt popular l'opinió de que al final de Dexter és dolent. I a mi m'agradaria fer-hi un matís, la veritat. Al final, per mi, és perfecte. El que sí que està malament és que van fer la típica d'allargar la sèrie exprema la taronja una mica més del compte. I d'aquí suposo que ve aquesta sensació de que al final és dolent. Però torno a remarcar el meu matís. Jo considero que al final és perfecte i és el que havia de ser. Passem ara sí a l'esperat número 1, on crec que tots o molts ja sabreu quina és. Breaking Bad, que ara mateix la teniu completa a la plataforma Netflix. Per on començar? Dir que és la meva sèrie preferida es queda curtíssim. Tinc una petita obsessió amb Breaking Bad i amb el seu món. Petita, diu. És d'aquestes històries que t'atrapen. Tot, absolutament tot, està pensat per alguna cosa. Alguna cosa que passa a la primera temporada i que tu ni li dones importància, després, en la cinquena, acaba patant d'alguna manera que et fa explotar el cap. Els arcs evolutius dels personatges em semblen exagerats i tot el tema del color de cada personatge i en cada sentiment i en cada moment de la seva vida, en cada moment de cada temporada, en cada moment de tot el que va vivint a la sèrie, canvia i té un sentit i t'explica coses. No només t'expliquen coses als diàlegs, no només t'expliquen coses als plans, t'expliquen coses als colors també. Vale, perdó, començo a calmar-me. És que m'exalto en Breaking Bad, m'encanta! Una sèrie que és capaç de profunditzar en la personalitat i evolució d'un personatge secundari fins al punt de poder-li fer un spin-off amb la complexitat i serietat que té la sèrie principal. També la pel·lícula del Camino o Better Call Saul, com ja l'hem comentat també, evidentment, en aquest top. Per tots els que us passi com a mi, que estic seguríssim que no són pocs, us ultra recomano aquest llibre.
Breaking Bad, 530 gramos para seriadictos no rehabilitados. I en especial volia remarcar la pàgina 115, que parla de la fina línia del que és legal i del que no. Una pregunta, i això ja és bastant personal, que realment sempre m'ha fet reflexionar molt perquè penso que la resposta és molt més complexa del que ens podem imaginar. Bé, queda clar, doncs, que el rotllo antiheroi m'encanta. Tot el que et fa dubtar, el que està bé i el que està malament, em sembla una sèrie que el que pretén és que pensis. I això em sembla molt positiu. Pretén fer-te reflexionar i no ser simplement una sèrie crispatera. Penso que l'antiheroisme, m'encanta inventar-me paraules, és una manera en la que podem mirar a l'estil yin-yang. Hi ha coses bones dins de les dolentes, dolentes dins de les bones. Mola. A part, no ens enganyem, anar amb el dolent a vegades està guai, no? O és bo. Fins aquí el vídeo d'avui. Inicialment volia fer un top 10, però vaig veure que realment em quedava molt llarg i massa pesat. Així que si us han agradat aquestes 5 opcions i us agradaria saber de les posicions del 6 al 10, només cal que m'ho feu saber. Com? Donant-li al like i compartint aquest vídeo. Si veig que us interessa el suficient, doncs us portaré les 5 opcions que queden per acabar de completar el top 10. No oblideu tampoc seguir-me a les meves xarxes socials, que us deixo per aquí, ja que per allà també sempre n'estic molt actiu i miro de portar notícies, novetats, informació... Així que ja ho sabeu, rebenteu el botó de like i ens veiem a la propera. Ciao!